Hola, hola. Tot bé, doncs has pogut... Sí, Sí? perfecte. Ja he Vale, vist com es fa. Hola, Mariona, què tal? bé, bé. Ara sí, aquest ja és directe oficial. Directe, oficial, moltes gràcies a tots els que us aneu connectant. I és que, com ja vam anunciar pels nostres stories, avui comentarem 1, 2, 3, Ja t'ho he dit. Janovic, o Janovic, no sé com es Jurat. pronuncia. Sí, no ho sé. Ja no ho he dit, jo dic. Potser sí, no? Janovic, en fi. Sí. De el duo Massip Garzón, que ha publicat fanbooks en català i Obscura Editorial en castellà, simultàniament. I que és el pseudònim de dos autors. Però ara començarem a parlar-ne, no? Esperem una estoneta fins... Exacte, exacte. De fet, em va fer molta il·lusió perquè, Mariona, recordo, vaig veure que vas fer un unboxing, precisament quan Fanbooks també et va enviar un exemplar, i recordo que vas comentar, algú s'animaria a fer una lectura Sí, compartida? I de seguida vaig pensar, mira, com que jo també els tinc pendent, seria molt guai compartir-ho plegades. exacte. I jo ho necessitava, realment, amb un llibre així, fer un directe, perquè escriure una ressenya d'això és complicadíssim. S'intentarà també, però totalment d'acord. És un mega repte, de fet, no hem pogut evitar ja comentar algunes poquetes coses per WhatsApp, i és que és un llibre molt intrigant, molt confús i ple de referències. Però abans de res, com bé has dit, expliquem qui són els autors de Janovic. Tu havies llegit alguna cosa seva, Mariona? No, he vist que tenen publicat també en Fanbooks, Herba Negra, si no m'equivoco, que va ser guanyador del Premi Montaner el 2016, però jo no n'havia llegit res. Llavors és el primer cop que els llegeixo ni amb ells sols per particular, vull dir, ni el Massip Garçon ni el Salvador Massip pel seu compte. Llavors és el primer cop i no sé, és que m'he quedat... Si hagués una cosa així, hauria trobat referències antigues a Mhm. antics llibres publicats per ells o així. He vist que surt Herba Negra, no? O alguna cosa Sí, per sí, dins, una referència al seu anterior llibre, i també hi mm. surt un altre nom, no sé si serà el tercer llibre que publicaran, com una petita pista, perquè està ple de pistes. Mm. Totalment. Una miqueta, com deien tu mateixa també ho deies abans per WhatsApp, no? Una mica com els programadors, aquests easter eggs que Mm, deixaven els videojocs i els llibres. Doncs sí, com bé has dit, Massip Garzón és el duo format per Salvador Massip i Ricard Ruiz Garzón, que ja han publicat altres llibres junts com Herba Negra, que va ser el guanyador del Premi Ramon Muntaner 2016. A mi em va fer molta il·lusió perquè vaig poder participar a la presentació del llibre Girona, perquè és un llibre de ciència-ficció que transcorre a Girona, la qual cosa em va semblar super valenta, uau. perquè ja saps que quan un llibre no passa a Barcelona és molt complicat que es publiqui, que tingui més ressò, perquè tothom coneix, no? Més o menys la capital, però quan ja surts d'aquí és bastant més complicat. I em va semblar molt valent això, que defensessin que escenaris catalans, potser menys protagonistes, tenien un valor literari, un potencial impressionant per històries d'acció, d'aventures, de Clar, però ciència-ficció, etc. no? Ciència-ficció a Girona és com molt contradictori, no sé, sempre és com que tenim aquesta idea de Girona tan medieval. Cert? D'integritat, ara no. Cert. I a més, jo també he llegit individualment el Ricard Ruiz Garzón i també el Salvador Massip, amb un duo que va fer precisament amb l'Elisenda Roca, que es diu Doble Mortal, i el Ricard Ruiz Garzón l'últim que he llegit ha sigut Mangata, que ha publicat a MDB i també em va semblar preciós. I clar, què ha passat? Que amb Janovic m'ha passat igual que tu, que no sé, no puc assimilar-lo. És un llibre molt confús, molt intrigant. Anem a analitzar-lo una mica. En primer lloc, trobo que és un llibre que fins a la meitat ben bé no saps el que està passant. És intriga constant. Exacte. Potser ho intueixes una mica a l'inici, no? Quan comença amb el personatge aquest Ziggy, que es diu, o no sé com Mhm. es pronuncia, potser podem intuir una mica. Jo tot just al començar vaig pensar, dic, em dona com molts records al Codi Lyoko. No sé si l'havies vist tu de petita Ostres! per 3. I vaig començar i dic, crec que anirà per aquí, no? Tema un videojoc, avatars i això. I és això, a mesura que vas llegint, fins al final no t'enteres realment de què està passant. És un llibre que costa una miqueta de seguir. Es llegeix molt ràpid, però costa potser una mica de seguir. Sí. Buah, quins records, quin throwback, ara mateix, Codi Lyoko, és veritat. Jo tinc la Clar, miqueta al cap sí. de Bé, la intro. sí, mira quants cors, i tant, la gent també era seguidora de Codi Lyoko. I per cert, abans de res, avisar
que aquesta primera part, en la qual analitzarem una miqueta impressions generals, no farem spoiler, però després esteu avisats que si no heu llegit el llibre, potser és millor que abandoneu el directe perquè analitzarem tot, analitzarem les referències que hi ha darrere dels personatges, analitzarem el final, ho analitzarem tot, d'acord? O sigui, esteu avisats. Exacte. Qui avisa no és jo. Després, si es connecta la Marta, que no se'm queixi, que jo ja ho he avisat. Exacte, estem aquí per parlar i fer spoilers. Exacte. Doncs sí, bàsicament la premissa és que sabem que en un lloc anomenat Janovich estan començant a passar una sèrie d'anomalies molt peculiars. Les lleis de la física i tot estan trontollant, res és el que sembla, i hi ha una noia que sembla una informàtica que està intentant solucionar-ho. I una pila de personatges que després veurem que sí que estan connectats d'alguna manera, però que estan visquent el que està passant a Janovich esmaperduts, bàsicament. Completament. És això, el llibre té 3 parts, però tot té lloc en un dia, realment, en unes hores. És veritat, perquè comença, crec que és matí, no? No, a la tarda, després nit i després al matí, oi, crec? Acaba l'alba, que crec que al principi hi ha una cita, no? Que també té moltes pistes, i es refereix una miqueta a això. Mira, a veure si la trobo. Hi ha moltes referències, això que hem dit. Exacte. Aquí que diu, quant de temps em queda de vida? Diu, fins demà a l'alba, del gabinet del doctor Caligari. I bé, estàs fent referència també al títol del llibre que deia Janowitz, d'on ve Janowitz. Ve justament d'això, que és crec el guionista, ho he buscat, el guionista que va fer l'adaptació del gabinet del doctor Caligari o alguna cosa així, el seu cognom és Janowitz. Llavors crec que és com un homenatge a un d'aquests creadors de pel·lícules de ciència-ficció. M'acabes de deixar mort. Això sí que no sabia. Mira, he analitzat tots els noms dels personatges i no m'havia parat d'analitzar el títol. Uau, que fort! Doncs no ho sabia. Que van fer la llibreria Gigas Meix, crec que es diu, de Barcelona, que és una llibreria especialitzada en ficció i novel·la distòpica i tot això. I ells ho comentaven, que deien, encara ningú en cap ressenya que hem llegit han comentat la cita inicial i el títol. I vaig dir, vaig a buscar-ho, a veure què és això. Sí. Ostres! Doncs sí, és que amb això ja us fa una idea de la quantitat de referències que trobareu en aquest llibre. De fet, una de les preguntes que, si potser en un futur fem un directe amb els autors, que estaria molt guai, m'agradaria saber quin és el seu públic, a quin públic els agradaria, tenien en ment quan escrivien aquesta novel·la. Perquè, clar, Fanbox és un segell molt juvenil, però aquesta novel·la està plena de referències de pel·lícules i videojocs i dels anys 70, 80, 90. I clar, jo no sé si això, un jove, jo he pillat com una quarta part de les referències i la resta les he hagut de buscar perquè no tenia ni idea. Completament, és això. A veure, està bé per joves, perquè el llenguatge és molt planer i molt fàcil, i poder pot ser una forma d'introduir-te a aquest gènere, no? I descobrir a través d'aquestes referències altres llibres i voler-los llegir. Però crec que també és per tothom. Vull dir que jo crec que sobretot els que són fans de la ciència-ficció i que n'han llegit molt, els disfruten moltíssim perquè hi trobaran referències. Jo n'he trobat poquetes, per exemple, Katniss, que és un dels noms dels personatges, vaig dir, això em sona als Jocs de la Fam, no? Però la resta hi ha referències de Dune i coses, tot això jo, clar, no ho vaig trobar perquè no els he llegit. Per no mencionar també totes les referències, clar, al llenguatge informàtic, matemàtiques... Clar, és un llibre que gira molt al voltant de tot pla. Vull dir que si sou amants de la programació, dels ordinadors, de les teories i els teoremes matemàtics, us ho passareu superbé amb aquest llibre. Però clar, en el meu cas era com, què m'estan dient ara mateix. Jo crec que és això. És un llibre que costa una mica de llegir, no pot ser, i com que vas perdut tota l'estona, no acabes de connectar amb cap personatge, no t'acaba d'enganxar del tot, però crec que és un llibre, almenys jo, d'aquells que disfrutes més un cop ja l'has llegit fent tota aquesta recerca dels easter eggs i aquestes coses, no pot ser? Totalment d'acord. Jo crec que també el que, tot i que reconec que jo vaig gaudir... L'al·lèrgia de la primavera. Ai, la primavera, la sang altera. Doncs, tot i que reconec que vaig gaudir més amb Herba Negra perquè té molt més èxit, tot i que també t'intriga, vas seguint la trama molt més fàcilment, aquí és això, no saps el que està passant en cap moment, perquè fins al final de tot, no, que també et deixa amb alguns dubtes, no ho acabes de seguir amb tanta claretat. Però el que a mi, jo sí que destaco d'aquest llibre és la crítica social que fa.
a través de Janovic, aquest món que alhora sembla futurista, però té 2 llunes, però hi ha trens voladors i gent mutant i una barreja, no?, com dius tu, un homenatge a molts llibres de ciència-ficció i de fantasia. La crítica social que fa, perquè clar, mentre estan passant totes aquestes anomalies tan rares, el poble s'està revoltant, està aprofitant per enderrocar un govern que és una tirania. Bàsicament, és una dictadura encoberta de suposada democràcia o bé a saber, no? Pràcticament perquè té un líder que vol tenir a tothom supercontrolat. Sí, sí. I això ho he trobat també molt interessant. I crec que el problema potser és que és massa breu, no? Que potser haurien pogut dedicar moltes més pàgines a tractar, perquè hi ha tantes referències, tantes coses, que potser si haguessin dedicat més temps a donar potser més pistes o més detalls o més descripcions del món, perquè a vegades sí que era fàcil visualitzar aquests monstres, no? Aquestes herbes que agafaven a la gent i s'emportaven, però trobo que potser haurien faltat paràgrafs com més descriure el món, perquè fos més fàcil imaginar-lo i no haguessis de ser tu qui va omplint els buits de coses no descrites, no? Sí, estic d'acord. A més, a mi el que m'ha sobrat és que, sincerament, la història, tal i com està escrita així, podria ocupar una quarta part del llibre. Però hi ha molt de monòleg interior, molta reflexió, Jo tot això ho hauria eliminat, hauria fet que l'acció fos hi hagués més acció i, a més, com dius tu, aprofundir més en els personatges, perquè tenim un periodista, tenim una infermera que tenen una relació que m'ha semblat molt maca, perquè diu que ells s'estimen precisament per les passions que senten per les seves feines, però que pràcticament són els que tenen menys protagonisme de tots, i jo volia saber més sobre ells. M'encanta la seva relació, o sigui, és la que més m'ha agradat justament de la història. I és això, fins al final, realment, no? Costa... No vull fer spoilers. Bueno, ara ja us avisem que a partir d'aquí segurament ja començarem a fer spoilers, eh? Esteu avisats. D'altra banda tenim el punt de vista d'aquest tirà, no? El Huénique, i després tenim 9 personatges, gairebé. Que això crec que és el que costa una mica al principi també començar a llegir el llibre i ficar-t'hi. Has de dedicar molt esforç de, vale, jo, com sempre, ja ho saps, em faig esquemes quan passa això en aquest tipus de llibres i és que ho vaig necessitar perquè anava perdudíssima i vaig agafar un full, tal qual, que tinc aquí dins ficat al llibre. Aquesta és la informàtica, aquest és el que té el videocast, que és influencer. Vull dir, perquè necessitava recordar tots els noms, que tampoc són noms gaire normals. Exacte. Doncs et sembla si fem un breu anàlisi de tots aquests noms? Perquè jo això ho he buscat i fliparàs, Mariona. Sí? Sí. Mira. A més, una pregunta per això. Sí. Que cada nom té com un número, i això encara no ho acabo d'entendre. Suposo que és com per identificar cada nom quan apareix, no tenir una pista. Perquè jo perquè pensava que era com que el llibre estaria desordenat per capítols cronològicament i que apareixerien aquests números, però vaig començar a veure que es repetien, hi havia 1 al principi, 1 al final, 2, 3, i vaig dir... Ostres, doncs veus? Quina meravella les lectures compartides. No m'havia fixat en això. Pensava que eren com els títols, els números dels capítols, però que estaven totalment desordenats. Però és veritat que... Clar, però és cronològica, llavors dius... no sé, hi ha molts misteris. Sí. Perquè expliquem que els noms, sí, és així. Hi ha com diferents punts de vista amb aquests personatges, no?, que narren el que estan veient, el que estan sentint. Després també tenim la informàtica, que dius tu, que és la que apareix al principi, que està lluitant com salvar Janovic, sembla. I després tenim un grup d'amigues de la informàtica, que entenc que també són informàtiques, que escriuen en format xat. Exacte. No? I que es van parlant. Doncs aviam, Marina, tu ves-me llançant noms i jo et dic les referències que he trobat. El millor va per aquí, el millor no, però jo ho he buscat. La primera que apareix és la Ziggy, o sí, suposo que es pronuncia així, que és aquesta noia informàtica, no?, que sembla que està com fora, davant d'un ordinador, intentant solucionar el que està passant a Janovic. Exacte. Aquesta és una de les que he tingut més dubtes perquè no sé exactament quin és l'homenatge o la referència, perquè, primer de tot, vaig veure que David Bowie tenia un alter ego que es deia Ziggy Stardust. Doncs llavors, pot ser que vagi per aquí. També és un personatge de còmic escrit per Siegfried Schlamp, però és com molt infantiloide, no crec que vagi per aquí. Jo crec que és David Bowie, perquè en la presentació a la llibreria, que estaven les dues editores, tant de l'edició castellana com la d'Obscura com la de Fanbooks, i els dos autors.
i parlaven d'això i van mencionar una ressenya d'una noia en el seu blog i ella en la ressenya parla d'això, de les referències a llibres de literatura i a David Bowie. Llavors crec que va per aquí, aquest nom. Doncs sí, segurament. I a més també que es digui Stardust també ens dona alguna pista d'aquest final, que ja en parlarem, ho deixem pel final, perquè una part del plot twist me l'esperava, però el segon plot twist no. També t'ho dic, també t'ho dic. Vinga, següent personatge. El següent, el Wade. El Wade. Que té el De videocast. seguida... Sí, el periodista, no?, que porta aquest videocast. És com directe, no?, en tot moment. Podríem comparar-lo amb Twitch, per exemple, i ell fa de periodista a través d'aquesta plataforma. Sí, que és com una paròdia dels podcasts, no? És com, en un futur ara ja també, precisament com un Instagram Live, no? Però... Doncs Wade, de seguida vaig pensar, i crec que va per aquí, el protagonista de la novel·la d'Ernest Cline, Ready Player One, es diu Wade Watts. Vale. I saps que Ready Player One està ple, és tot un homenatge a la ciència-ficció, a les pel·lícules de culte, etc. No sé si has vist la pel·lícula. Jo he vist la pel·lícula, no he llegit el llibre. Crec que no, que l'he vista. Perquè crec que la confonc amb una altra, llavors no l'he vista. Ai, doncs te la recomano molt. M'ho vaig passar molt bé. És que crec que sí, és que he vist una, també així com distòpica, que hi ha un joc i també les persones d'un món entren dins d'un joc a competir i també hi ha com una crisi social. Crec que és aquesta. És aquesta, sí, que viuen... vale, que hi ha un... que el magnat que va dissenyar, el geni que va dissenyar aquesta mena de Second Life, aquest joc virtual, va deixar amagat una sèrie de pistes per resoldre un enigma. Sí que l'has vista, sí que l'has vista. No sé si és aquesta. I que, clar, era molt fan de les pel·lícules, els videojocs dels anys 80, 90, i, clar, està tot ple de referències. Doncs jo crec que aquesta és una picada d'ullet a Ready Player One, que, per cert, tinc entès que ja té Ready Player 2. Pels fans ho deixo aquí. Jo vaig intentar llegir... Digues. Que crec que són 3 llibres, no és una trilogia? Ai, doncs ara m'has matat. Jo diria que només era un i que van... Bueno, si ho sabeu, digueu-nos als comentaris, si us plau. El cas, em va encantar la pel·lícula, la vaig trobar superdinàmica, divertida. Vaig intentar llegir el llibre, el vaig trobar molt més dens. No ho sé, no sé. Si m'animeu a donar-li una segona oportunitat, ja m'avisareu. Doncs jo crec que han volgut fer com una mena de... Jo crec que ja no ho veig com una mena de Ready Player One, amb moltes referències per a fans i friquis orgullosos. Exacte, totalment. Jo crec que les persones que són superfans d'aquest tipus de llibres el gaudiran moltíssim, perquè trobaran totes aquestes coses. Exacte, sí. Següent personatge, va. Següent, em veus vist? Que crec que està allà una mica en algun moment. Jo et veig bé a tu. Em veus vist? Vale, perfecte. Llavors hi ha l'Alice, que és la doctora, no?, que està en aquest hospital i que és la que té la relació també amb el Wade, era? Sí. Tants noms. Que a més diu que té com una espècie de mutació que li fa que no tingui absolutament cap pèl al cos. Ni pestanyes, ni al cap, ni enlloc més. Sí. Molt raro. No sé, faria cosa veure-ho, no? Sí, em recordo una mica els monstres de la... Bueno, monstres, perdó, però de la pell freda del Albert Sergi. Doncs vaig pensar, poder una mica així, no? Un ésser sense pèl. Bé de saber que no sigui una altra referència, perquè La pell freda també és una novel·la així, una barreja de ciència-ficció, o sigui que... En fi, doncs l'Alice també tenia dubtes, perquè clar, quan penses en Alice et ve al cap Alice al País de les Meravelles. Totalment. No? Que, per cert, et torno a felicitar, Mariona, per l'edició tan xula que han publicat a Baula i de la qual tu vas traduir els paratextos. Sí. Estic enamorada. El llibre és molt maco. Molt xulo. Però després em vaig posar a investigar i vaig veure que Alice, atenció, no sé si m'estic menjant el coco i això és anar massa lluny, però, a part que és un personatge de Resident Evil, que ja podria ser per aquí, també és un asteroide, l'asteroide 291, que es diu Alice, i també és un llenguatge de programació funcional que es va inventar a Alemanya a la Universitat del Saar. Ha de ser això segur. Perquè, per ara no, podem estar equivocant, l'Alice no és l'única que es pot comunicar
fora d'això, és que no... Bueno, farem spoilers, no? Hem dit que Sí, farem ara ja fem spoiler. Sí, és veritat, no? La que aconsegueix connectar amb la nena, no? I entendre-la. Exacte, és quan es toquen, i això és l'única que diu, és que estic parlant amb la nena. És Tenim veritat. empatia i estic com descobrint el codi per solucionar el que està passant a Genolls. Crec que és això. Doncs sí. Jo crec... Ha de ser això. Ha de ser això, sí, sí, sí. Per cert, hola Trotalibros. Hola Jan, què tal? Doncs sí, sí. Adjudicado. Següent, vinga. Següent, el Honecker, o Honecker, no sé com es pronuncia, que és el Hegemon? Ui, ara sí que t'has quedat una mica tallada, Mariona. Em temo que ara no et sentim. No et sentim, Mariona. Com a mínim jo et veig totalment congelada i de tant en tant et sento una mica la veu. Ai, els problemes tècnics. Sempre passa. Aviam, ara et veig, Mariona. Em sents? Ara et sento, sí. Vale, perfecte. Coses al directe, perdona. No passa res, no passa res. Doncs estàvem parlant del Honecker, no? L'Hegemon. Això, Hegemon, sí. Sí, que és com hem dit, una mena de dictador, bàsicament. Jo crec que primer de tot, el títol, no? Perquè el líder, els líders els diuen Hegemon. Jo crec que això pot voler venir de la paraula hegemonia, que l'hegemonia és quan un estat té un domini o una superioritat, no? Una supremacia per sobre d'altres estats. Jo crec que pot anar per aquí, no? El títol. Això per començar. I després Honecker, vaig buscar-lo i em va sortir, jo vaig posar Honecker i només em va sortir una cosa pràcticament i és que és el cognom és un personatge d'una novel·la de ciència-ficció del 1963 i en la novel·la és el co-creador de la bomba atòmica. És una novel·la així satírica i em va sortir que era això. Jo crec que, no sé, només pot ser això. A més, també és una novel·la de ciència-ficció, per tant... A més, és un personatge com amb molta violència, no? En la forma de parlar, en els diàlegs, aquestes ganes de control sobre tothom. Molt violent, la seva forma de parlar, com que te l'imagines sempre cridant. Sí, i dient paraulotes. Moltes paraulotes. Sí. Doncs el següent és la Katniss, que aquesta és una referència clara als Jocs de la Fam, no? Sí. De fet, la Katniss, jo ho vaig buscar-ho i es veu que la pròpia... ara no em sortirà el nom de l'autora. Com es diu? Susan Collins, Susan Collins, sí, gràcies. Es nota que no he llegit els Jocs de la Fam, oi? En fi. No, tampoc. Perdoneu. Jo també, les pel·lícules. Sí. Doncs ho vaig buscar-ho i l'autora mateixa deia haver reconegut, haver buscat que Katniss és el nom d'una planta aquàtica. El seu nom botànic és Sagittària, però se'l coneix amb diversos noms. Crec que el Japó també té un nom específic per ella, no? Que potser lliga amb aquesta temàtica així oriental, i significa relatiu a una fletxa. Per això la Susan Collins va escollir-lo per la Katniss. Oh, que guai. Mira, ara ho he descobert també de l'altre llibre, això. Doncs és un personatge que a mi m'ha agradat molt. És com molt mística, no? Molt curiosa, aquesta dona que tothom la veu una mica, podríem dir, com una bruixa, una persona molt espiritual, que en el moment com de més crisi que el món s'està destruint, ella queda com paralitzada i aconsegueix comunicar-se telepàticament amb els que estan dins de la bombolla, dins de la pagoda, i ella des de fora aconsegueix comunicar-se amb ells i ajudar-los. Vull dir que és una persona clau per salvar Genolls. Sí, que com bé dius, jo crec que és com... La consideren, no?, com una mena de bruixa, perquè el Consell de Savis de Janovich la desprecia, perquè la considera massa esotèrica o una mica boja, no? Però ella és l'única que sap realment connectar amb les energies d'aquest món tan peculiar
i és molt intel·ligent i gràcies a la seva recerca i a la seva perseverança, tens raó, salva el món. Jo crec que si no fos per ella, ja no veig caput. Exacte. I per molt que tots la critiquin, al final tots la necessiten i la busquen, tant el Consell de Savis com el WIT, tots. Totalment, totalment. El següent personatge és el Flynn, la Flynn, que és la tinent, que treballa per al Honecker i tenen com una història també estranya entre ells dos, no? Mira, Sí. ara aquí farem spoiler, però jo t'ho juro que durant tot el llibre jo aquí havia vist una tensió sexual. Ho sento. Vale, jo també dic, no sé, potser ho he intuït jo, però al final es veu bastant clar, no? Clar, després sabem, alerta spoiler, que són pare i filla, perquè els dos tenen, és veritat que et dona la pista de que els dos tenen els ulls vermells. Però et juro que jo aquí he vist una tensió sexual no resuelta, t'ho juro. Saps? O sigui, després diu com incòmode dir, ups, però jo ho veia així. En fi. Curiós. Doncs, sí, digues. No, que és un personatge també com que al principi molt desvaloritzat, no?, pel seu pare mateix o quan entren dins de la pagoda que es queda fora, però veiem que al final és la solució a aquest nou món, no? Que és una dona qui governarà el futur. Ui, ja, però parlant de... Això sí, super spoiler al final, que es veu clarament que ella agafarà les regnes del seu pare, però jo no sé si això serà per a bo. Ella, jo crec que aprèn dels errors del seu pare, perquè el seu pare volia aniquilar tota la diferència que hi havia, tots els seus opositors, però ella aprèn a abraçar aquesta diferència i fer-la i jugar... Exacte, i fer-la servir a favor seu. És a dir, fer que totes aquestes parts dissidents o que tenen opinions diferents pensin que segueixen sent rebels d'alguna manera, però en realitat els estarà controlant ella. Vull dir, és pitjor que el pare, que vols que et digui? Jo aquest final em fa molta por, perquè que mogui els fils amb més astúcia i encara els tindrà tots més controlats, Crec que tenim també molta crítica social actual aquí a la democràcia, no? Perquè passem d'un govern autoritari, com és el del seu pare, al seu, que és com aquesta falsa democràcia de sí, teniu llibertat, podeu fer tot el que vulgueu, però en el fons sóc jo qui pren la decisió final. Exacte, és això, ell diu, tots els personatges que apareixen que desprecien el Honecker, ella diu, els sabré convèncer perquè treballin per mi, pensin que segueixen sent ens independents, però depenguin de mi i jo els pugui controlar. I acaba dient això, no?, que el control és poder, no? Crec que just l'última frase que diu, estic buscant-ho, sí, sota el seu control. Tots els peons a la partida d'escacs estan sota el seu control. Que miedo! Això, la veritat, em fa molta por, Sí. Doncs analitzant el nom, ara tornant a lo del nom. A part de que Flynn és un nom o cognom irlandès, que de fet vol dir vermellós, cosa que potser pot ser també una referència als seus ulls vermells, Flynn és el protagonista, és el cognom és un dels protes d'una història de ciència-ficció que és Tron, que és un clàssic, que la Disney va fer una pel·lícula a l'any 1982, crec recordar, i jo tenia el llibre de la pel·lícula. Era interactiu, jo jugava amb els personatges. Sí. Doncs crec que és clarament això, vull dir, és el protagonista de Tron, i a més també apareixen com a secundaris noms també de Tron. Per exemple, l'almirall Lora, que és una dona barbuda, sin comentarios, peculiar. Ui, digues, que aquest sí que l'havies vist, dius? No, dic que no l'he vist ni l'he llegit, aquest llibre. No, doncs sí, és un clàssic, Doncs apareixen també el nom de Lora, que a Tron és la exnòvia de Flynn, i aquí doncs, és una almirall, et dic, com que en aquest món hi ha de tot, hi ha gent que no té cabell, dones que tenen barba, mutants, hi ha de tot. Doncs que Déu-n'hi-do, La Lora m'ha agradat perquè és també, tot i que no té la determinació de la Flynn, Déu-n'hi-do també com sap contenir la situació i és bastant intel·ligent. Doncs això. I també, a més, un altre dels personatges, crec que també és un altre almirall, que es diu Dillinger, també és el cognom de l'antagonista de Tron. Vale.
Sí, sí, està ple de Sí. referències, és que moltíssimes. Clar, tot Però això... bon? Sí. Sí. Llavors hi ha també el caporal Bradley, bueno, però aquest crec que no té com protagonisme en els títols. Estic mirant... Bueno, llavors hi ha els argius, o rates, que els anomenen també, que són aquests terroristes, segons el govern, que volen canviar tot el govern i proclamar una anarquia. Sí, que de fet, a part de totes aquí introduïm no només referències a llibres, pel·lícules, després parlarem de l'art, que tu també has vist moltes referències, Mariona, artístiques, sinó també de mitologia, perquè els Argius és el nom dels habitants d'Argos, la ciutat grega, Veritat. i se'ls deia Argius. És que està ple. Tant fan ciència-ficció com de literatura en general, del que és pop culture, qualsevol pot disfrutar aquest llibre. I el de l'art, sí, és això que l'edifici central d'aquest món és una pagoda, un edifici japonès, exacte com... M'encanta la portada, això sí, la trobo una passada. I les lletres amb aquest com relleu blau, rosat, molt TikTok, una mica. I bueno, sí, a mi em recorda també així com informàtic, no? Com tipus Matrix. Sí. És Matrix total, sí, sí. I m'agrada aquestes lletres que depèn de com, si li toca la llum o no, es veu que l'univers està en joc. Sí, no sé si es veu, però està molt guai. Sí. I és això, està com molt ambientat. Suposo que també, no sé, per això m'ha recordat tant el Código Lyoko, no? El tema de l'ànime i tal, perquè hi ha la pagoda i llavors les referències més d'una vegada al quadre aquest de l'onada, tan icònic de Japó, que es diu, però ho he apuntat jo aquí, de Hokusai, que és l'artista. El quadre, ara no me'n recordo el nom, que va sortint moltes vegades. Es diu la onada de... Bueno, ara no recordo si algú sap en els comentaris. I penso que havia apuntat. Hi ha la onada i la grandíssima onada de Kanagawa. Kanagawa, això, que és aquesta imatge, ho tinc aquí a l'ordinador. És com la típica, no?, que hi associem amb el Japó. Sí. I llavors també hi ha referència a aquest quadre d'aquí. Com aquestes dues portes que hi ha, suposo que també té referència, no?, amb aquest portal que es crea dins de Janowitz i la porta, això, la barrera aquesta que es crea i la porta al món real, que és un joc. Crec haver recordat que darrere d'aquesta onada tan mítica hi ha també com una... Ara no recordo on ho vaig veure o on ho vaig llegir, que hi ha també tot un anàlisi, perquè es veu que va ser com un abans i un després, no? Crec que també pels colors i pel fet de que la onada crec que segueix la proporció àurea, crec recordar. És com... Bueno, que va marcar un abans i un després, crec. Ostres, això no ho sé. Però sí, suposo que és això perquè en el llibre també ho diu, fa com referències d'això, de l'onada del canvi, com aquesta idea que tenim, no?, de l'onada social, de revolució. Exacte. I què més? Que hi ha, no sé, moltes coses. Sí, bueno, per acabar, sí, molt breument, per acabar tenim el Joshua, que és com el líder espiritual. Què en penses d'ell, Mariona? És com complicat aquest personatge, no? Perquè al principi en petits es pot ser una mica, perquè dius, sí, s'han de canviar les coses, s'ha de canviar aquest món, i ell és l'únic com que governa a tothom, però acaba això, governant i ficant-se ell, imposant, i dius... No sé. Clar, és com tens raó. Això sí, també se'ls ha de reconèixer que els protagonistes hi ha alguns que són bastant complexos. No saps on catalogar-los, perquè d'una banda sí que sembla que ell també connecti amb aquesta energia de Janowitz i que sigui com més empàtic, però de l'altra veus que també l'únic que vol és manipular la gent amb la seva fe i de fet ni tan sols ell sap el que està dient. Hi ha moments que diu, estic aquí improvisant i esperant que m'arribi una senyal perquè ni jo mateix em crec bàsicament el que estic dient. Sí, totalment. Quan passen totes aquestes coses que el món està tremolant, està a punt de desaparèixer, que ell mateix, no, acaba de desaparèixer, el seu governador, aquest noi, el periodista, el Wade, aquestes 5 persones dins de la bombolla amb la pagoda, i s'han quedat la resta fora sense saber què passa, i ell mateix tampoc ho diu, no sé què està passant, no sé què haig de dir, però haig de dir alguna cosa i guanyar-me'ls a tots, que per mi haig d'aprofitar aquest moment. Sí, de fet,
a mi m'ha arribat a cansar una mica aquest joc de poders, tot i que trobo que com bé ja hem dit, és una crítica social bestial, perquè hi ha un moment en què tota la gent es reuneix davant de la pagoda i veus clarament totes les faccions, no? Les faccions més controladores, no? Amb l'Hegemon, que els vol reconduir i fer que tothom se'n vagi cap a casa i no es revolti. Després tenim els Argius, no? Aquesta part rebel, més que els diuen generquistes, no? Sí. I després la part més religiosa, no? que encapçala el Joshua, que jo crec que és una referència clara a Josué, que va ser el successor de Moisès i l'encarregat de portar al poble. No? En fi, hem dit moltes referències. I de fet jo crec que per mi les referències més interessants són les de les amigues de la Gigi, les Arroway. Que ho van dient, sobretot quan arriba al final, que van dient Arroway. Sí, i el nom d'Arroway ho deixarem pel final perquè està estretament lligat amb l'últim plot twist. A mi m'ha explotat el cap quan ho he vist, però analitzem els seus noms perquè tenim, això són les amigues informàtiques que ajuden a la Ziggy a diguéssim, salvar a Janowitz, no? I per un cantó tenim, hi ha diversos noms, no? Com avatars, diguéssim. D'una banda tenim Tirèsies, que aquí tornem a les referències gregues, perquè Tirèsies era un endeví grec, que va morir d'un tall de digestió, pobret. Després tenim Cal, que aquest és un dels que m'ha generat més dubtes, però crec que Cal Kestis és el prota d'un videojoc de Star Wars que va sortir el 2019, que es deia Star Wars Jedi Fallen Order. Jo crec que pot anar per aquí. Segur. I després, aquí venen unes referències que m'han flipat una mica perquè sí que és una mica ciència ficció, però xoca molt amb tot el món de Janowitz, que són els dos avatars que es diuen Orlando i Kimi Kima. Ara es veig, sí. Què passa? Aquests diria que quan vaig fer la primera lectura va ser com dels únics que vaig reconèixer, perquè, atenció, és que em va emocionar molt saber-ho, veure-ho. Orlando és el títol d'un llibre de Virginia Woolf, que és una història molt rara, tipus, per això connecta una mica amb la ciència-ficció, d'un ésser, d'una criatura, que neix crec que és a l'Anglaterra medieval, i té una vida molt llarga. Viu, no sé si 1.000 anys, i va passant per tota la història d'Anglaterra i, a més, canvia de gènere. Cada no sé quants anys comença a ser un home, després és una dona, després torna a ser un home, després torna a ser una dona. I és com una crítica als rols de gènere. Que d'això en parli. Sí. Al final, justament, que diu, hem creat un món amb persones sense rols de gènere i aquestes coses. Exacte. I clar, Kim Kima està totalment relacionat amb això perquè resulta que Maria Aurèlia Capmany va publicar una novel·la que era un homenatge, diguéssim, a Orlando, de Virginia Woolf. Ella mateixa va dir que va plagiar a Virginia Woolf com un homenatge i va fer el mateix. La història d'una criatura, d'un home, que neix a l'any 1000 a Barcelona i viu, d'això, gairebé 1.000 anys i es va convertint d'home a dona, de dona a home, i va passant per tota la història de Catalunya, bàsicament. I el vaig llegir justament quan va ser l'any Capmany, el 2018, i per això em vaig assabentar que Kim Kima era un homenatge a Orlando de Virginia Woolf, que no l'he llegit. Sí. I clar, aquí és on m'ha xocat perquè dic, què pinten aquestes referències literàries? No, una mica, però bueno. Sí. És que això, en l'entrevista vaig veure que van dir que havien tardat com entre 3 i 4 anys a escriure, que dius, ho entenc, perquè tela totes les referències que hi ha. Suposo que ells ja són fans de tot això i ho han llegit, però clar, ficar tantes coses i que tinguin sentit és una feinada. I vaig veure això que deien també, perquè fan també referència al món de la pandèmia actual, no? Que de cop al món passa una cosa, tot canvia i sembla que tot hagi d'acabar i sigui la fi del món. I ells ho deien, que havien començat fa 3-4 anys, però van haver de com canviar moltes coses per actualitzar-ho a l'actualitat. I crec que també mencionar Covid-33 com del passat. Calla, Covid-33, només ens faltava ja. Quan no dic de sobres, Sí.
crec que com a mínim té com un missatge així positiu, no? Perquè diu, fins i tot en aquest món així tan peculiar, diu, si vam superar el Covid-33, no? Això també ho podrem superar, no? Vull dir, gràcies. Esperem poder-lo superar nosaltres també. I, bueno, crec que aquest és tot l'anàlisi dels noms i només ens queda l'últim, que és Arroway, que és com el nom del seu grup. Exacte. Es van dir Arroway. I Arroway, atenció perquè això és molt emocionant, quan veus les referències, m'ho vaig superbé buscar les referències, com bé has dit, Mariona. Arroway és el nom d'una astrònoma del llibre Contact de Carl Sagan, que a més es va portar a la gran pantalla, i que és una astrònoma que busca vida extraterrestre. Bum! És l'emoció. Bum! Igual. Mic drop! En tot el llibre, però al final, sí. Una passada. Perquè què descobrim al final, Mariona? Descobrim que havíem intuït una miqueta, no? Que tot això que està passant a Janowitz és un món d'un videojoc, podríem dir, sí? No? Un món creat per uns programadors, però és que, a més, aquest món s'ha creat per competir en una competició global, no? de gamers i que és un virus i l'únic món que sobreviu és com el món més poderós. No sé si ho he explicat bé. Sí, jo crec que va per aquí. És que és això, costa entendre, però crec que va per aquí, sí. És com una espècie de... com una mena de Sims, no? Com un videojoc en el qual... Saps? Jo soc molt fan dels Sims. No sé si tu vas jugar alguna vegada. És l'únic com videojoc que és el que he jugat més, que podia estar hores i hores. Doncs sí. Doncs saps en el moment en el que fa una... Però saps que en els Sims pots permetre'ls tenir autonomia i pots fer que tinguin autonomia total, no? Doncs això és un món en el qual tenen autonomia total i acaben desenvolupant-lo ells, no? Però és que el més fort de tot, que jo és el que m'ha semblat interpretar, que aquestes informàtiques són extraterrestres! Això és molt fort, això sí que no m'ho esperava. Perquè l'autonomia, que ella també ho diu, que això no ho hem dit, que destaca això, que pot entrar en el joc i parlar amb aquests avatars que tenen autonomia. Sí. Que això la fa qüestionar-se a dir, i t'imagines que nosaltres també som els personatges d'una novel·la que ens estan escrivint i no podem contactar amb els nostres creadors? En fi. I al final de tot, amb 2 frases, perquè diu, jo prefereixo no trobar-me-la per si de cas, la nostra creadora. Diu, imagina't que descobrim que és un adolescent amb grans i els tentacles bruts. I després diu, ara descansar els ulls, jo els tinc fregits. T'imagines que en tinguéssim només 2, com les criatures que ha creat la Ziggy a Janowitz? És molt fort. Sí. A mi, tot i que aquí m'ha patinat una mica, perquè si són extraterrestres, com poden tenir tantes referències de mitologia grega, de Virginia Woolf, de Maria Aurelia Capmany? Aquí m'ha patinat una mica. Falta una mica de contextualització, de coses perquè realment entris en el joc, no? I el resulti versemblant. Això ho podia faltar una mica. Però trobo que la feinada que han fet i de fer com aquesta oda de la ciència-ficció amb tantes referències és una passada. Totalment. Jo ja dic, m'ensumava que d'alguna manera que la creadora de Janowitz era la Ziggy, que per la meitat m'ensumava. Perquè quan diu que està programant i que ha de contactar amb la sonda i veiem que la sonda és la nena, que li està enviant informació, aquí em vaig ensumar que era com una espècie de Matrix, no? Però aquest gir final dels aliens a mi m'ha sobrat una mica, No sé jo. Però totalment t'agafa per sorpresa, això sí. Aquí spoiler total, o sigui, ho està veient al directe i no l'ha llegit, ho sentim molt. Ja ho hem avisat, qui avisa no és traïdor, és avisador. Totalment. Doncs, no sé, una pel·lícula d'això me l'ha Si se'n fes, seria molt divertit veure-ho. A més, amb molts... Els efectes visuals serien molt xulos també de veure, no? Aquesta realitat que trontolla a tot... Sí.
també de fet, el guió, no? Els punts de vista, tot, és bastant el que se'n diu cinematogràfic, no? Vull dir, pots veure, no? I els plànols, no? T'imaginaries la càmera del Wade, no? Quan està fent el seu videocast, no? Les diferents retransmissions. Sí, sí que té una vessant molt cinematogràfica. Manifestant-se o així, quan es crea l'arbre al voltant, sí, sí. És això, és molt visual. Sí, sí. Els Book Hunters diuen, però si és una de les gràcies, el gir final és mind-blowing. Sí, és això que potser no m'acaba d'encaixar perquè quan veiem a la Ziggy veiem que es comporta com una humana. No sé si arriba a dir, no sé si arriba a parlar de mans o de teclejar. No sé, que cada cop i volta imaginar-me-la amb tentacles i molts ulls i és com massa clàssic, no? No sé. Però sí, et descol·loca. Sí. És guai que hi hagi aquest plot twist, però potser faltaria alguna pista més abans, no? Per potser intuir-ho, o no intuir-ho, però llavors tornar a dir, vale, qui ho deia i no ho havia vist. Exacte, totalment. I de fet, ja que acabem de destripar la història, perquè ja que parlem de plot twist, també hi havia un que no m'he vist a venir, i és que l'Ender, que no l'hem dit, l'Ender, per cert, no l'hem dit, que Ender és que és el líder dels Argius, és una clara referència, jo com a mínim, vull dir, vaig llegir Ender i vaig dir, bum, el joc d'Ender, d'Orson Scott Card. És com un dels clàssics de la ciència-ficció que també es va adaptar a la gran pantalla i crec que té diverses, és com una trilogia o una saga, però de seguida em va venir aquí Ender, que també apareixen extraterrestres i és així. La pel·lícula, vaig veure la pel·lícula i em sembla molt punyent, molt punyent. El mateix nom. Sí, el joc d'Ender, el juego d'Ender. El plot twist final, aquest sí que em va deixar... Sí, t'explota el cap. Doncs això, l'Ender i la Flynn... Què? Ho dius tu, Mariona? Digue-ho. No t'ho m'intragant. Són germanastres. Flipa. És que... O sigui... Aquí també... Digues. No, tu primer. No, que això, que comences a llegir el llibre i veus com diferents noms, diferents capítols, que res té relació, i va avançant, i com tot un puzzle que va encaixant, i dius, ostres, que aquest és el pare, l'altre l'amant, l'altre... Sí. Exacte. Tot i que aquí també m'hauria agradat més pistes, perquè tots aquests girs no sembla que tinguin gaire relació amb tot el que hem estat visquent, perquè... I a més no el desenvolupa. A mi m'agradaria veure si no? Com evoluciona aquesta relació, si fan les paus, no? Bueno, la Flynn diu que intentarà convèncer-lo perquè s'uneixi al seu govern, no? Però, no sé, més evolució amb els personatges. Que el lector pugui jugar i fer-se les pròpies pistes i que no arribi al final i et diguin, és això, i diguis, ostres, que està guai aquesta reacció de plot twist, de, no m'ho esperava, però poder-ho intuir és el que fa que sigui poder més divertit. Exacte. Uf, en fi, Mariona, Déu-n'hi-do tot el que hem comentat. M'explota el cap. Sort que ho hem comentat així, perquè vam acabar ahir les dues i t'hauria enviat 1000 àudios, o sigui, millor així. Perquè la conversa hauria sigut d'hores i hores. Totalment. No sé si vols afegir alguna altra cosa, algun dubte, alguna altra curiositat que hagis descobert. Ostres, no, tantes coses que no. Però jo el recomano molt. Si heu arribat fins aquí i us heu fet spoilers, igualment us el recomano que el llegiu, perquè és divertit això, al final trobar aquestes coses, no? Són llibres d'aquests que trobo que són divertits escriure'ls, sobretot, i llavors haver-los llegit i buscar els easter eggs. Això sí, totalment. Vull dir, gaudireu trobant totes les referències, les pistes. Per això dic que no sé si un jove potser les entendrà, sobretot perquè la majoria de referències són dels anys 70, 80, 90, però és una manera d'iniciar, és un homenatge a tots els grans de la ciència-ficció, als còmics, a les pel·lícules, a les novel·les, a les matemàtiques, també es parla de matemàtics importants, de teoremes... El problema que hi ha a Genovis és un problema matemàtic, que resol la qüestió del nombre pi, el cercle perfecte i això.
Exacte, exacte. O sigui, com tu has dit, Mariona, si sou uns friquis ben orgullosos, si us encanten les matemàtiques, si us agrada el món informàtic, no? Segur que el gaudireu moltíssim. Això sí, jo per mi l'hauria escurçat, hauria donat més pistes i hauria posat una mica més d'acció. Per mi aquesta hauria sigut com la meva combinació ideal. Així que si potser Janowitz no us acaba de fer el pes, jo us animo a que li doneu una segona oportunitat a Herba Negra, que a més també apareixen moltes referències a la Herba Negra aquí, perquè té molta més acció i jo crec que per un públic juvenil potser hi connectarà molt més. Exacte. I que la prosa dels autors és molt bona, jo m'ha agradat molt. I per un públic juvenil també que sigui molt amena i enganxi moltíssim. Totalment. Jo m'he subratllat, moltes frases i moltes reflexions, vull dir... I és això, tot el que és crítica social, reflexions, tot això de la religió, el més místic, polític, tot això ho he subratllat i m'ha encantat. Per això que val molt la pena, però potser això, més Herba Negra. Jo me l'apunto. Jo, no sé tu, però llegir aquest llibre m'ha donat moltes ganes de llegir molts més llibres de ciència-ficció, per això també, per entendre totes aquestes coses. I tinc Dune, que me'l vaig comprar també a principi d'any, que a finals d'aquest any surt la pel·lícula, i crec que és el pròxim que el llegiré. Sí? Dune, que és aquest d'aquí. Ostres, Dune! Uau! No l'he llegit, però és un clàssic, és un dels grans també de la ciència-ficció. O sigui que... Que acabi l'any, abans que surti la pel·lícula, hem d'aprofitar. No, estic totalment d'acord que la ciència-ficció i la fantasia està gaudint un molt bon moment aquí a Catalunya amb produccions i autors que també estan apostant per aquest gènere. Així que des d'aquí molts ànims i moltes felicitats a editorials com això, com Obscura, com Mai Més Llibres, Raig Verd i molts altres que també estan apostant per la ciència-ficció i estan demostrant això, que és un gènere que pot agradar a tothom perquè és això, ens parla, és un mirall de la nostra societat. Janowitz no deixa de ser, com hem dit, una crítica social superimportant, superinteressant. Ens dona molt en el que pensar. Així que això, la ciència-ficció ens serveix per llegir-nos a nosaltres mateixos i que, a més, no és un gènere només per a joves, sinó que el pot gaudir tothom. I jo crec que això sí que ens ho han demostrat el duo Masip Garzón amb Janowitz. Exacte, és el que deia, es fa molt atractiu entendre la situació actual que estem vivint, però d'una altra forma. Jo feia molt temps que no llegia ciència-ficció, per això que llegir això, dic, ara tinc ganes de llegir-ne més. N'havia llegit molt quan anava a l'institut i ara ja ho havia deixat de fer i... Atenció, perquè crec que s'acaba de connectar Salvador Masip. Oh, Salvador! Ostres, quin plaer tenir-te. Justament ara mateix estem acabant el directe i hem destripat la història. Espero que no ens mateu per tots els spoilers que hem fet. A tots els easter eggs que hem descobert. A veure... I no haver-nos en deixat cap. Exacte, sí, perquè hem fet els deures, hem fet una bona recerca de totes les referències ocultes en el vostre llibre i ja hem comentat que la crítica social la trobem superencertada, sí, i que pot agradar a públics molt diversos. Així que, de fet, una de les possibilitats, després ja en parlarem, però ens encantaria potser fer més endavant un directe amb vosaltres dos per veure si hem encertat totes aquestes referències i saber-ne més. Saber com veu concebre tota aquesta bogeria de referències d'aquest llibre. Sí. Exacte. El directe el deixarem penjat als nostres canals d'IGTV per si algú ha entrat tard o això, doncs que pugueu veure'l des de l'inici. Exacte. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i si viatgeu a Janowitz, aviseu-nos, que volem saber què en penseu. Fins a la propera. Gràcies, Mariona. A tu, adéu.